Pues sí, estamos aquí con Ronnie. Bienvenido a Barcelona. Gracias, ¿cómo estás? Muy bien, ¿y tú? Muy bien, gracias a Dios. Todo Oye, bien. Qué alegría volver a verte aquí en un rectángulo de juego. Oh, lindo, ¿no? Lindo. Muchos recuerdos. Ganaste dos ligas, una Copa de Europa, ganaste el Balón de Oro y hoy otra vez aquí con estos compañeros tuyos fantásticos. Lindo, ¿no? Estar con ellos otra vez. Bueno, un día especial. Gràcies, Roni. De nada, no. Estava escalfant, l'hem cridat, ens ha vingut les primeres paraules de Ronaldinho des de que fa poques hores va aterrar aquí a Barcelona. Diuen que continuem sent jugadors de futbol fins que ens morim, no? I tots a guanyar, Hola. Segur, sense cap dubte. Comença a rodar, la pilota comença a rodar a l'esfèrica. Atenció perquè té la primera oportunitat el Manchester United. Pot arribar el primer gol, no, la rematada que se'n va fora de Karel Poborski. Recordes aquella Eurocopa amb la República Txeca l'any 96? Poborski, aquell mig del camp, al Camp Nou. No sabem la xifra d'espectadors, però jo crec que superarem amb escreix els 40.000. Atenció, Mendieta! Ha arribat Van der Gou i ha sortit amb la pilota amb les mans fora de l'àrea. Hi haurà falta. Sí, doncs, falta. Boníssima per Ronaldinho, que ja la demana, eh? Ja veiem com ha deixat de caminar i va corrent cap a la pilota. Té un tratar, un esquerra. En principi és millor per un tratar. Serà Ronaldinho. El xuta Ronaldinho! Fora! Ha aturat Van der Gou! Però ho veus, Jaume, com el toc no es perd mai? No es perd mai el toc. I quins candidats que hi havien per tirar per llançar aquesta falta. Atenció, Juli, que precisament era un dels jugadors més ràpids. Ronaldinho, que intentava fer la passada a l'estil Magic Johnson, a l'estil Ronaldinho. Ronaldinho la torna a tocar cap a Juli. Quina connexió aquell partit al camp del Milan, que ens va portar cap a París. Belletti. Readaptant el seu joc, però home, en aquestes edats és evident que ja no es té aquella... L'or del públic per al detall de Ronaldinho. La passada cap a Belletti. Belletti que arriba a línia de fons. Fa la centrada Belletti. Vull arribar-hi, Ronaldinho. Quines ganes té la gent que marqui Ronaldinho. Sí, i quin gran toc de Belletti, arribant amb carrera. Ha tocat Wilson cap a Rivaldo. Aixeca el cap Rivaldo. Veu el porter avançat. Intenta el xut des del mig del camp. Més d'un gol com aquest va marcar Rivaldo. Una altra de les coses que es perd. Ho hem vist ara, no? La potència del xut. Encara conserva, però aquesta Rivaldo... El camí del gol, sigui amb Ronaldinho o amb algú altre. Ara crec que sí que podrem escoltar el Xus Carrillo, que ell sí que estava parlant, però nosaltres no el podíem rebre. Xus, endavant. Bueno, acaba de fer Rivaldo, bona tarda, un altre cop, una frivolité. La primera. I Rivaldo enganxat a banda esquerra, atenció. Atenció, Ronaldinho. Ronaldinho cap a Juli, Juli que fa la centrada, fora de joc. Fora de joc. Perquè això, encara que sigui un partit de llegendes, s'ha de respectar el reglament. Però perdona, com s'han entès amb la mirada, eh? I atenció, fixa't el detall, Vaquero li protestava el quart àrbitre, vull dir, futbolista important també amb el Manchester United. Arriba Ronaldinho, continua Ronaldinho, aguanta Ronaldinho, busca fer espectacle, fa la passada davant d'esquerra cap a Simao, Simao amb Rivaldo, Rivaldo que es prepara pel xut, atenció Rivaldo que ha fet una meravella, déu-n'hi-do, la filigrana de Rivaldo, Davids cap a Ronaldinho, Ronaldinho fa la passada per Juli, quina connexió! Ronaldinho, Juli, la rematada, Juli, Xus, que se'n va fora. Sí, una rematada amb l'exterior del peu, la volia aixecar per sobre Van der Gou, però espectacular, eh? El tema meu entre Ronaldinho i Rivaldo, campions del món el 2002. Sí, sí. Com es nota que van ser companys, com es noten, com us deia abans, que s'entenen la mirada. Fixa't que ve anat tocant ara la pilota del Manchester United, pilota cap a Park, el jugador coreà, que ha fet una meravella, la passada banda dreta, la centrada pot arribar, el primer gol, no, ha aturat Nadal, Nadal l'ha tret, continua l'atac, la rematada i el gol. El gol que acaba de marcar el Manchester United. Ajuda el Xus, no sé qui ha estat l'últim. Blomqvist, el suec. Blomqvist que ha rematat i ha marcat el primer gol del partit al minut 13. S'avança el Manchester United. Sí, i bé, havia tret primer Nadal sota pals i a la primera rematada. La llarga carrera, Simao, el que havia de ser el substitut de Figo, però vaja, no va acabar de quallar. Juga Rivaldo, que veu fa cap a Ronaldinho, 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 Ronaldinho... Fora! Van der Gou s'havia quedat clavat, eh? Sí, com el busquen encara, eh, Ronaldinho? Sempre que hi ha un metre només d'espai, busquen a Ronaldinho enllaçant amb ell aquí a la mitja punta i com acaba protegint la pilota encara, com utilitza el cos i al final... Canvi de joc de Mendieta, quin tros de futbolista, eh? No va tenir sort el Barça, va arribar en una època difícil, però com jugava el València en aquell mig del camp... Mendieta, Farinós, Gerard i Quili González. Va ser el mig del camp. Evidentment que ha canviat la velocitat, el ritme a l'hora de fer-ho. Aquí està Ronaldinho, que busca l'espectacle, busca la passada, però Manchester United està ben agrupat al darrere. Juga Ed Wilson, pilota per Rivaldo, la demana Belletti, mitja volta de Rivaldo. Atenció a la centrada, Rivaldo vol arribar a Davids.
la lluita d'Edgar Davids cau al terra. Edmilson era un jugador discutit, Kluivert, eh? Vull dir que tenia èpoques que el públic estava molt amb ell i èpoques que feia que la gent es posés un pèl nerviosa, però vaja, un jugador d'una gran qualitat. No deixava, com deia la prèvia, no deixava indiferent a ningú, no? Hi havia els grans... Però fixa't que ahir Vaquero en la roda de premsa deia... És un exemple... No li arriba al seu nivell, ni molt menys, clar. Com el de Dino Meneghin i el seu fill al bàsquet italià. Mendieta, Belletti, atenció Belletti, perquè pot marcar Belletti, semblava de jugar de París, el públic ha rigut perquè tot hem vist aquí el Múnia sota pals i Belletti marcant, però el gol que havia de marcar era aquell, no avui, avui s'hi marca també fantàstic, però el gol de Belletti, que és l'únic que ha marcat, la samarreta del Barça, era aquell. I no fa falta que n'hagués marcat cap més, perquè va ser prou important com per... Quina bona assistència, Mendieta. Edgar Davids, l'holandès, el pitbull, jugador que va tenir més recorregut a Itàlia, però que el Barça només en mitja temporada, déu-n'hi-do, es va guanyar el cor dels culers, déu-n'hi-do. El que ha fet David Simão, cap a Ronaldinho, Kluivert, màgia! Però no ha pogut culminar cap jugador del Barça al xut. Aquella última passada, i atenció ara, que... La seva idea, els jugadors que tenia. Sí, era bé. Deixant que el Barça pugui tenir moltes opcions. Ataca David, continua David, el xut de David, desviat. Aplaudeix Ronaldinho. Sí, bé, ara han passat uns minuts en què hem vist poca cosa, després d'uns minuts on hi han hagut bastantes ocasions. Va marxar lliure, l'any següent va marxar lliure i va fitxar pel Milan. L'estiu que va guanyar el Mundial. Atenció, Belletti, ha caigut al terra. S'ha pogut fer mal, Giuliano Belletti. El quàdriceps de la cuixa esquerra. Surt Jaume Langa, el físio. Clar, perquè això també ho hem de dir. Jaume Langa torna avui al Barça, perquè era durant tants i tants anys xus. El pilota per Kluivert. Kluivert la deixa per Ronaldinho. Aquí Ronaldinho té espai. Atenció, Ronaldinho. Simão la deixa per Rivaldo. Rivaldo que xutarà. Van der Gaal. Un xut molt Rivaldo, buscant el seu angle bo, el seu perfil, i buscant amb l'interior i aquesta potència que tenia el pal llarg. Deixar-se despenjar a 2-3 metres i, per tant... Atenció, ara Kluivert, que veu Van der Gaal avançat, però l'holandès reacciona bé. Jo crec que veu més els altres dos. Atenció, la passada de Ronaldinho, fora de joc de Rivaldo. Fora de joc de Rivaldo. El públic que s'enfada, Rivaldo que somriu. A veure si podem veure si era o no repetició, fora de joc, perquè Rivaldo es quedava tot sol, a veure... Ara, atenció, perquè pot haver-hi un altre fora de joc. No xula l'àrbitre. És bona, és bona. Pot haver-hi... Gol, la centrada refusada per Nadal. I Nadal una altra vegada, com en aquella ocasió que ha salvat sota pals, reaccionant molt bé, acompanyant la jugada i evitant que... Kowalski, eh? Sí, evitant que contactés amb... I avui està perdent en el primer partit dels Barça Legends aquí al Camp Nou. El cop de cap de Johnson, que ara se'n va fora. Falta d'atac. Minut 40. És el primer partit, rebria el públic culer aquesta iniciativa, i la veritat que jo crec que... S'ha de repetir aquesta iniciativa perquè està funcionant molt bé. Juga Ronaldinho, encara Ronaldinho. El dribbling de Ronaldinho. No el deixen els jugadors del Manchester United maniobrar. Pilota per Simão per dins. Mitja volta de Simão. No hi ha falta, segons l'àrbitre. Li han fet falta. Li han fet una claríssima falta a Simão. La defensa amb els Gary Neville. Atenció, aquesta falta sobre Ronaldinho. Fora de l'àrea. Fora de l'àrea, somriu Ronaldinho. Tinc dubtes de si era dins o fora. Fora. Entrava pel lateral. Cau Ronaldinho dintre, però la falta és fora. La centrada de Ronaldinho, no hi arriba Kluivert. I em sorprèn la seriositat, la rigorositat, l'esperit competitiu i tàctic del Manchester United. Vull dir que no estan deixant que el Barça marqui. Vull dir que no és allò de dir, contribuïm a l'espectacle. Jo crec que a Anglaterra la cultura de Legends, diguéssim, allà és molt... Està més consolidada. Sí, està més consolidada. Allà hi ha molta tradició de fer això i... Molt desconeguts per als culers. Juga Rivaldo cap a Ronaldinho. Atenció, Ronaldinho. Es fa un petit embolic, però quina passada de Ronaldinho. No hi arriba Simão. Déu-n'hi-do la solidesa defensiva del Manchester United. Sí, molt bé, actuant molt... Però segur que alguna jugada de qualitat... Sí, perquè el futbol es porta dins, El futbol això sí que no perd. Atenció, Park. Aquest sí que està en plena forma, però Davids arriba aquí no hi ha penal. Park. El triple, continua Park, Davids que lluita, bé Davids. Bon duel aquest, Park contra Davids, probablement els dos jugadors amb més condició física, com a mínim, dels que ara mateix al camp. Guillermo Amor, no sé si està o no,
No està. Han estat aquests dos canvis. La presència de Santi Ezquerro, el jugador que l'ahorra. Rivaldo, un dels més implicats, dels que té més ganes, dels que estan gaudint més de l'experiència. Els que ha tingut més protagonisme en la primera part. Ronaldinho. Recordem dos o tres xuts seus. I aquesta segona part, que de moment fa molt poc. Quin dribbling de Ronaldinho. Però el Barça... Oh! El que acaba de fer Ronaldinho. Increïble aquest dribbling de Ronaldinho. Quina meravella. Màgia. Brutal, Ronaldinho. I continua rient. Ho veieu com la màgia no es perd mai? Quin dribbling de Ronaldinho. 49.825 persones, Jaume, xifra oficial. 49.000... Pràcticament 50.000, eh? Sí. Pràcticament han faltat res, 175. Mitja entrada clavada. Sí, sí. Combina amb Ronaldinho. Entra dins l'àrea Ronaldinho, la passada Ronaldinho, la deixada Mendieta, Rivaldo, Rivaldo, Rivaldo. Pilota per Culiver, pot marcar Culiver. Oh, quina llàstima. Aquesta potser la més clara que ha tingut el Barça en tot el partit. Molt bona jugada per banda esquerra. Sorprenia a tothom. Tothom li preguntava per què els portes i ell deia que, escolta, perquè ell volia i ja està. Atenció a la jugada de Blomqvist. Blomqvist que vol superar Frederic. Diu la sortida d'en Goy. Arriba Davids, juga Ronaldinho, encara Ronaldinho, avança Ronaldinho, la passada mirant cap a una altra banda. Aquest fora de joc m'agradaria veure'l, d'Ezquerro. Oliver deia que no, a mi m'ho ha semblat, personalment, però... L'assistent es podria guardar una miqueta la bandera, no? Se'n va Johnson. I una de les novetats, just, és que el públic avui pot veure la repetició. Però a la repetició dels gols, sí. Oh, Ronaldinho, quina passada per Rivaldo! Fora de joc, aquest assistent... Li hauríem de dir que contribueixi una mica a l'espectacle. És Ronaldinho que li diu, al Linier, escolta, deixa alguna, com a mínim acabar-la. A veure, anem a veure si com a mínim ho ha encertat. És que a més no ho era. Aquesta no ho és. No, però aquesta no és la jugada. Ara és la passada. Atenció a la jugada, atac del Barça, és Kluivert cap a Ronaldinho. Ronaldinho no esperava. La passada va ser llarga. El peu, home, el peu. No donis en profunditat, el peu. 3 metres més enllà. Ara ho ha entès, Kluivert li fa ok. Van jugar una temporada junts, Kluivert i Ronaldinho. L'àrbitre és llest, xiula el que ha de xiular, atenció a Parc. Atenció a Parc, des de la banda dreta fa la centrada, la rematada i el gol. Una altra vegada el Manchester United marca, ara és Karel Poborski, el jugador txec. Sí, i una altra vegada de la mà de Parc, que cada vegada que entra per la dreta ho fa amb una velocitat i amb un desequilibri. Fa uns anys, fa 25, fa 30 anys, quan hi havia partits amistosos, eren més així. Però últimament ha canviat i els jugadors són molt competitius. Ronaldinho que busca el dribbling, falta. I aquesta falta és molt bona per Ronaldinho. Estic amb tu, Xux, jo crec que l'ha buscat. L'ha fabricat ell. L'ha vist que per velocitat no tenia massa futur i l'ha buscat ell. L'ha buscat, l'ha buscat. Jo crec que serà Ronaldinho. I el deixen jugar amb l'arracada, Fixeu, Curiós. Doncs és Rivaldo que xuta fora. És Rivaldo que ha xutat, han enganyat a tots. Però quin toc, Han fet un Messi Neymar, que a vegades ho fan i enganyen, i Rivaldo a punt de marcar. No, al final no anaven de tres pals, però si anaven de tres pals era molt segur. La gent estava com molt moixa, després és veritat que no. Atenció, perquè aquí a punt ha estat de marcar el United. York. Dwight York. Gaudir de l'espectacle. Vinga, pot ser ara bona jugada. Ronaldinho, la desmarcada d'Ezquerro. Busca el dribbling Ronaldinho. Ronaldinho busca les faltes, Ha repetit una mica l'opció. Ara està molt lluny, Està molt lluny aquí per xutar. Bueno, però aquesta... serà important a veure qui la xuta, perquè una per cada un, una per Ronaldinho, una per Rivaldo, aquesta és la que desempata. Atenció, Edmilson. Xuta Edmilson! Déu-n'hi-do! Quin xut i quina aturada! El xut molt massa centrat. Sí, molt centrat, una mica tou, però vaja. Per la situació que estem, doncs... L'equip anglès. Atenció, Weber. Continua Weber. Dos bons retalls. Se'n va de Goico. La rematada en Goy. Bona jugada aquí de Weber, I sort que part no acompanyant la jugada, perquè ja l'estava fixant i aquesta banda dreta ja l'esperava. Bona reacció ara d'en Goy davant d'aquesta maniobra. Exportant la cultura Barça. Aquest és Rivaldo. Continua Rivaldo. Rivaldo i Ronaldinho, Ronaldinho i Rivaldo, mare meva, quina jugada! Fora! La rematada de Rivaldo, que se'n va fora. Quin espectacle, només falta el gol. Ha volgut fer-ho bé, i ha volgut posar un llaç i tot, amb aquesta rebona. Gran jugada del Barça, molt del Barça, molt en passada interior, i arribant Rivaldo des de la segona línia. També se'n va Goico. Se'n va, s'ha posat Jesús Mariano en Goy.
ha jugat amb Carreras, Carreras i Ronaldinho, Ronaldinho i Izquierdo. Atenció perquè Izquierdo la deixa per Ronaldinho, mitja volta de Ronaldinho, cau dins l'àrea, ha buscat el penal. Xiula penal. Però l'àrbitre no està per la festa. Atenció a la jugada de Weber, continua Weber, se'n va Weber, fora. I la Weber només té 39 anys. Però déu-n'hi-do com està Weber, anys, eh? 35 anys. 35 anys, home. 35 anys. Vull dir, Andrés Iniesta, que té 33. Vull dir, que la passada de mig per Ronaldinho, marcarà Ronaldinho, Ronaldinho, que la toca! Molt tubeta! Quina llàstima! Jo crec que mai ha anunciat que s'ha retirat com a jugador. Vull dir, de fet, fins fa poc jugava, però... Atenció, el xut! I el tercer. York. El tercer de Dwight York, el jugador que va ser campió d'Europa en aquest estadi. Que ja va marcar aquí. Que ja ha marcat aquí. I ho ha tornat a fer, 0-3. Aplaudeix el Camp Nou. Temporada 98-99. Golàs, eh? Fort, col·locat, res a fer aquí per Guzmán. En la línia del que diem, no? El Manchester... Arriba poc, ataca, però mata. Ho fa amb contundència, eh? Tots aturats aquí per dins. Quina passada, David! Cap a Izquierdo, Izquierdo, que pot marcar. I així. La bandera aquesta... Aquesta sí que la podien haver deixat. La podien estalviar, noi. Entrarà aquí que Esteban Arantz. El jugador madrileny. Atenció, Ronaldinho. Continua Ronaldinho. Encara Roni. Ai, que s'ha trencat Izquierdo. S'ha pogut fer mal aquí. Santi Izquierdo, el jugador de Calahorra. Sí, sí. Més tenses, eh? Eren molts anys també junts. Juga Popescu, pilota per Kluivert. Atenció a l'acció de Patrick Kluivert. Veurem si hi ha temps afegit. A la primera part no hi ha hagut. Ara ho intentava Ronaldinho, falta. Ronaldinho que busca això, les faltes, eh? Sí, busca les faltes. Busca moure's poc, pilota al peu i... El Manchester United que guanyarà el partit, però a veure si hi ha temps perquè el públic celebri un gol. Kluivert, vinga, ara, sí. Ara pot arribar! Rematada! Vinga, el gol! Mira, Déu! Frederic Déu! Segurament el jugador menys mediàtic, el que menys podríem esperar que marqués, ha marcat el primer gol de la història del Barça Legends aquí, a l'estadi, el seu moment de glòria, que no el va tenir. Final del partit, al final ha guanyat el Manchester United, però el Barça no s'ha quedat en blanc. Ronaldinho...